Bueno, sóc el Seyman, Rapinsei, Climent és el meu nom, Sei també. Bueno, volia penjar el segon vídeo de lo que és la valentia. L'últim que vaig pujar va ser valentia i aquest és valentia 2. El que volia fer era acabar de configurar algunes coses que vaig dir també i que gràcies a la valentia podem crear com si diguéssim un altre destí, que potser no seria el nostre, no? No sé, diuen que de vegades el destí està escrit a les mans, diuen que la mà esquerra és el que el destí t'ha posat i la mà dreta com ho domines. Però jo, a part de el que tenim en les dues mans, crec que nosaltres podem sortir de nosaltres mateixos i crear nosaltres mateixos la circumstància. És com jo entro a una discoteca, me'n vaig a la barra, començo a veure cubates i després dels cubates em quedo a la barra dient tot és una merda, aquesta discoteca no val la pena, que foto aquí, m'hauria d'haver quedat a casa, m'he gastat un munt de pasta, o entrar a la discoteca, vale, anar a la barra davant un cubata, la noia que hi ha al meu costat, hòstia, què, aquí els preus són una mica cars, no? Hòstia, jo vaig anar l'altre dia a la discoteca que hi ha al costat i era una mica més barat, no sé, però tu com la veus, aquesta qualitat-preu i tal, m'enteneu? O sigui, anar creant situació i després anar saludant amb algun paio, hòstia, joder, macho, estàs bastant fort, jo també anava al gimnàs abans, hòstia, amb tu quant de temps t'has posat així? Anar parlant amb la gent i potser després surto i dic, quina passada de lloc, encara que no m'hagi lligat cap tia o hagi fet cap amic. Simplement el que us vull dir és que amb la valentia creem una actitud que ens fa veure les coses molt millor, no? I bueno, volia resumir aquest vídeo el màxim i és el que us volia dir, que si teniu actitud i valentia, en qualsevol lloc podeu estar bé. Rapinsei.